crec que hem d'aconseguir que es palble, se volqui amb aquesta convocatòria, que siguem molta gent, però molta, perquè ens hem de fer sentir, i que el senyor Boussà demani els dobbers a Madrid. És que és l'única solució, els dobbers estan donats, ells són. No sé si... Sí, per part de l'Ajuntament estem a mort amb aquest projecte. És un dels pocs regals que m'arriben per la zona i com a tal l'han d'aprofitar, no poden perdre una oportunitat d'aquestes. A més, el poble que vagi a veure està fet un desastre. La veritat és que fa pena tota la zona, les carreteres, així com està. No podem estar ni un moment més així, hem de reclamar allà on sigui, a Madrid, a Palma, a Buja, que mos duguin el tren ja, però...